sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukhom hi trobaràs el millor sushi. Aquesta és la façana de pedra que sosté el nucli antic de la Sénia. En les últimes dècades, aquest espai i el camí del riu Sénia han patit un greu estat de degradació. Ara, el consistori ha iniciat accions per tal de posar en valor tant el camí del riu com aquesta façana. José Ramón Bellauví és l'alcalde de la Sénia. Això va tot dins de lo que és el projecte de recuperar el riu i lo que és recuperar tota la façana fluvial de la Sénia pel poble. El riu ha estat sempre, diríem, una mica oblidat, una mica deixat, i des de fa uns anys que vam començar a treballar en el que era el camí del riu i que estem pràcticament ara es pot ja visitar, ja se pot passejar des de lo que és el camp d'aviació fins a lo que és la Timba Marraixa i lo que és Malany. Ara aquí el que veiem és que la vista bonica que tenim quan venim de Rossell, que és de tota la Sénia, el campanar i el que és tota aquesta façana fluvial, tot això volem recuperar també. La primera fase de l'obra, ja finalitzada, ha estat l'obertura del mirador situat a la plaça Major. La segona fase consistirà en la il·luminació, neteja i sanejament de la façana de roca. També, i unint-ho en el que és el camí fluvial, el que farem serà recuperar una part de camí que se baixa d'allí que va al riu i després il·luminar aquesta façana, perquè és la part bonica. Quan vens de la part de Rossell, de la part valenciana, durant el dia se veu el que és esta imatge de la Sénia damunt de lo que és la muntanyeta aquella, no? Però per la nit queda fosc. Llavors volem il·luminar diversos punts perquè dono també ressalt a lo que és això. El pressupost de l'obra ascendeix a 80.000 euros a través d'ajuts líder i fons propis de l'Ajuntament. Es preveu que les obres puguin començar al novembre i durin aproximadament 2 mesos. L'alcalde de la Sénia també ha avançat que un altre dels projectes previstos és la creació d'un centre d'interpretació que expliqui la història del municipi durant l'època medieval, un seguit d'actuacions que permetran posar en valor i millorar l'skyline del municipi.